Bé, doncs avui estem aquí a Can Torelló, que ha estat una de les instal·lacions que més hem patit durant aquest confinament, o més ben dit, quan vam sortir del confinament, doncs ens van arribar unes males notícies i avui ja podem dir que el Can Torelló ja torna a ser una instal·lació on es practica el béisbol i el softball. Això és l'enhorabona pel Club Béisbol i Softball Gavà i pel projecte Softball Gavanenc, els dos clubs de les dues entitats d'aquí de la ciutat. Més enllà d'això, dir que la Federació Catalana ha estat treballant durant aquests mesos per intentar tornar a aquesta nova normalitat, per veure que d'aquí en endavant sembla que podrem tornar a veure els camps amb els nostres esportistes, gaudir de l'esport que més ens agrada i sobretot el treball que s'ha fet, un treball de veure com les competicions s'escurcen al màxim possible. Evidentment el que estem començant avui és el Campionat de Catalunya, que s'allargarà fins al novembre i esperem al mes de desembre poder jugar amb un format també molt reduït, la Copa Catalunya. En principi no hem perdut entitats, que això era una dels punts més importants per la Federació Catalana. Hem perdut algun equip, evidentment les famílies estan veient com intentem tornar. Els protocols de cada una de les instal·lacions que s'ha treballat conjuntament amb els ajuntaments i la Generalitat ens diuen que som un àmbit molt segur. És evident que el nostre esport és un esport que no necessita de contacte, per tant, en principi no hauríem de patir el tema de la pandèmia, però estem preparats i sabem que en qualsevol moment, si sorgeix, sabem que aquests protocols marquen unes línies a seguir i nosaltres haurem d'estar també al costat dels clubs per veure que el treball conjunt ens porta a que no tinguem problemes, no tinguem problemes reals d'aquesta pandèmia. Més enllà d'això, dir que avui ho hem iniciat tot, però el treball que s'ha fet durant els últims temps de canvis de calendaris, d'un treball conjuntament de llicències, de treballar les noves llicències, això ens ha dut a que per primer cop, per dir-ho d'alguna manera, el 2020 podem dir que el béisbol i el softball ha tornat als camps. I això ens fa estar molt contents i orgullosos de la feina i la tasca dels clubs catalans, que cal destacar que ells han estat els patidors, perquè són els que estaven en primera línia treballant amb les famílies i amb els esportistes perquè no marxin a altres esports i sobretot que es mantinguessin en forma per tornar avui i veure que el béisbol i el softball continua més viu que mai.